La Flotilla de la Llibertat va començar en el 2008 com a un projecte internacionalista i de suport al moviment dels palestins i especialment a tot el conflicte que estava tenint Gaza amb el govern israelià. Són 65 dies de no entrar cap tipus d'aigua ni menjar. Està agreujant encara molt més el desastre humanitari que estan patint. Ja portem 120.000 ferits, portem 62.000 morts, i dels ferits 34.000 són infants i dels morts 17.500 també són infants. El projecte de la flotilla com a tal tenia uns objectius clars, era trencar el bloqueig que patia Gaza a mans del govern sionista d'Israel, obrir el corredor marítim humanitari per aportar ajut a la població de Gaza, aportar una quantitat d'ajut humanitària i alhora el que preteníem també era arribar al port de Gaza i constatar la situació extrema d'emergència que pateix el poble gazatí. Volíem denunciar la barbàrie, els crims de guerra i el genocidi que pateix el poble de Gaza a mans de Netanyahu i del seu govern. La nostra planificació era sortir el dia 2 de matinada al matí en direcció cap a Gaza, agafar unes barques i anar al vaixell per pujar-hi. Israel és pressionar a Palau, que era qui ens va donar la bandera per poder navegar, perquè ens retirés la bandera quan ja estàvem en aigües internacionals, cosa que és il·legal. No es pot retirar una bandera en un vaixell que ja està en aigües navegant. Amb la qual cosa deixes el vaixell totalment insegur, com desprotegit del tot. 4 de la matinada ens envien un missatge que han bombardejat el vaixell, l'han deixat, no van matar ningú, sí que hi va haver 3 ferits lleus i ens van aixafar el generador del vaixell i també el casc del vaixell, amb la qual cosa el van deixar incapacitat per navegar. Un avió militar d'Israel ha passat per l'espai aeri de Malta, per tant, amb el permís del país de Malta, en l'hora que hi va haver l'atac i justament passava per sobre el nostre vaixell on va deixar anar uns drons, l'avió passa per sobre just en el moment de l'atac i se'n torna cap a Israel. Bombardejar un vaixell en aigües internacionals és un crim de guerra. En un moment on s'està investigant Netanyahu per crims de genocidi, és un crim encara més greu. Que prèviament a l'atac havien tallat les comunicacions del vaixell, és a dir, que les persones que estaven al vaixell no van poder comunicar que havien estat atacats, fins al cap de 4 hores, cosa que també va posar en perill encara més la seva situació. Tot i així també sabem que van enviar una senyal de SOS i que no hi va haver resposta per part de cap territori proper, l'únic territori que va respondre va ser Xipre del Sud. I el nou objectiu a curt plaç és que els tripulants i que el vaixell surtin amb les millors condicions de seguretat i integritat. Hem de poder navegar en condicions i també les persones que estan al vaixell han de poder sortir amb una seguretat. I resulta que les autoritats navals es posen al mig del camí del vaixell i no el deixen entrar a territori de Malta, al·legant que no tenien constància de l'atac. Sabem que la inspecció que demanava Malta s'ha fet sense cap membre de la flotilla, és a dir, que han anat ja a veure com estava el barco i quin cargo hi havia, però encara no tenim els resultats. Estem esperant aquests resultats. Arrel de tot el que ha succeït, el que estem exigint és una investigació independent envers l'atac patit pel nostre vaixell, amb personal expert i també de la ONU, observadors de la ONU, perquè per nosaltres és absolutament important determinar qui ha estat l'autor de l'atemptat en aigües internacionals. La flotilla forma parte de la respuesta de la sociedad civil y a ello la semana que viene es el aniversario de Al-Nakba. Vamos a seguir intentando, pero también vamos por tierra para el día 15 de junio ir a la frontera de Rafah a través de Egipto. Hay miles y miles de personas, hay más que 30 delegaciones internacionales inscritas y estamos organizando. Hacemos un llamamiento al gobierno, a los parlamentarios, para intervenir con el gobierno egipto y garantizar un pasaje seguro para esas delegaciones en una manifestación que único exige el fin del genocidio, que exige el desbloqueo de las ayudas humanitarias y que llega medicamentos y alimentaciones para los niños, niñas, mujeres y civiles en la Franja de Gaza.
porque lo único que queda hoy para el pueblo palestino en Gaza, que la humanidad, que las personas responden ante el fracaso de los estados. Gracias. I és per això que des d'aquest espai volem demanar al Parlament de Catalunya, al Parlament del nostre país, que es pronunciï irrevocablement contra el genocidi i que el govern català trenqui d'una vegada per totes amb tots els vincles amb l'estat d'Israel.